mateixa raó. És que internet, des dels seus principis, ja sí. També ens deixa opinar com ho fem amb plena llibertat. De la dècada de la que som ara, uns anys 50, uns 50 anys han passat, a res. Que arribeu vosaltres mateixos a aquesta conclusió. Nosaltres ja ho hem fet i estem segurs que aquest